Jordi Ortiz i Manel Aljama són els guanyadors dels Premis Literaris Ciutat de Badalona de Narrativa i Narrativa Juvenil, respectivament. D'altra banda, Joan Carles González ha guanyat el Premi Betúlia de Poesia i Ferran Joan Miquel el Premi de Teatre Breu. Aquests són els guardonats dels Premis Literaris Ciutat de Badalona de l'any 2015, lliurats ahir mateix al Teatre Principal en una nova edició de la nit literària, presentada en aquest cas per l'actriu badalonina Anna Moliner. Aprofitant la presència dels nous responsables municipals, els impulsors d'aquests premis han reclamat a l'actual equip de govern que aposti per la cultura i augmenti les partides pressupostàries en aquest àmbit, el qual, segons diuen, ha estat abandonat en els darrers 4 anys. Edicions Bromera publicarà l'obra Futur imperfecte de Manel Aljama García, guanyador del 17è Premi Ciutat de Badalona de Narrativa Juvenil, amb una dotació econòmica de 1.000 euros. L'autor ha volgut destacar la necessitat d'impulsar projectes per afavorir el foment de la lectura entre els més joves. L'escriptor ha volgut que sigui imperfecte. Originalment la novel·la es deia Tallafoc, era un conte original basat en un tallafoc. Tots els tallafocs tenen vulnerabilitats, tots els sistemes opressors tenen alguna esquerda, alguna vulnerabilitat, i és el que jo intento amb la novel·la que surti, que hi ha esperança per l'ésser humà sempre que tingui empenta, que la cultura i el llibre són molt importants. I el